Què és això? Un experiment. És una xarxa estàtica que capta els silencis. Ai, feliç ignorància. No sabeu de què parlo, oi? Ho saps, tu? Mireu, sabeu quan un està al llit al vespre, quan tothom dorm, i sents la fusta que cruix i el so de les canonades, o, jo què sé, la remor del trànsit darrere la finestra? Quan malgrat tot diem que hi ha silenci? Doncs això es tracta. D'escoltar el trànsit? No, dona, d'escoltar el silenci. Em sembla que el silenci és el millor comentari de tot això, Penjaré la xarxa i quan no hi hagi ningú a la torre, gravaré els resultats en una cinta. Aquesta torre té unes qualitats acústiques fora de sèrie. Vaja, segur que hi haurà sorpreses. Quina mena de sorpreses? Veus de fantasmes i d'esperits... Ai, calla! No, dona, sorpreses musicals. I què en trauràs de tot això? Vaja, vull dir, de què serveix? Doncs, per saber, Ai, no ho sé, què vol dir de què serveix? Per què serveix una cançó i per què serveix un dia de sol? Un dia de sol no ho sé, però a mi, francament, tot això em sembla una parida. Mira, maca, doncs si és una parida, mala sort. Tant a la feina com a l'amor. Tots tenim dret a equivocar-nos. Oi que sí, cosineta?